molt i molt de temps, vivia a les muntanyes dels Pirineus un estrany personatge, conegut com a Pare Llop. Aquest individu, que era humà però amb trets molt semblants als d'un animal salvatge, tenia un gran domini sobre els llops que vivien a les muntanyes, ja que aquests el seguien allà on anava i l'obeïen en tot. Mentre feia bon temps, el Pare Llop preferia passar les nits al ras, a l'interior dels boscos. I quan el fred començava a fer-se més present, es refugiava a la seva cova. Un hivern que va ser gèlid, el Pare Llop no va poder resistir el fred i la humitat i va anar a demanar xupluc a una masia dels voltants. Els amos de la casa no els va agradar gens el seu aspecte ferotge i li van negar l'allotjament. En aquella masia hi havia un ramat de xais i deugues enorme, que just a partir d'aquell moment va començar a patir els atacs dels llops més ferotges de la zona. Quan el pagès es va veure arruïnat, va organitzar diverses batures amb els millors caçadors de la contrada, però mai no van aconseguir ferir ni atacar un sol llop. Veient aquell desastre, el pagès va entendre que només podia resoldre la situació reconciliant-se amb el Pare Llop. Un bon dia de primavera, el pagès el va anar a trobar, li va demanar disculpes i li va oferir aixopluc sempre que ho necessités. D'ençà d'aquell moment, ni un sol llop va atacar cap més xai ni cap euga de la casa. Durant dècades, en senyal de gratitud, els amos de la casa i de les altres masies van oferir menjar i casa al Pare Llop sempre que ho necessités. En aquella ocasió, els homes i les dones van aprendre a conviure amb el Pare Llop. I és que en el fons tots formem part de la natura i només a vegades sentim la nostra ànima salvatge.